Bona nit. Estupefacció de la plantilla del Consorci Sanitari de Terrassa després de saber que la direcció vol reorganitzar els torns de feina de tot el personal per pal·liar les pèrdues amb què el centre va tancar l'any 2015 i que són de 5 milions d'euros. Els treballadors s'han reunit en assemblea aquest dijous per valorar una situació que, a falta encara de concrecions per part de l'empresa, creuen que suposarà la pèrdua de condicions laborals més important dels últims anys. Ampliem detalls abans per al sumari. Desenes d'estudiants protesten a Terrassa contra el model universitari 3+2. Alerten d'una mercantilització de la universitat, d'un encariment i de l'eliminació dels estudis socials i humanístics. El Mediterrani serà el primer obstacle per al Club Natació Terrassa a la Copa del Rei. Els de Didac Covacho, en cas de passar ronda, s'enfrontarien al Sabadell o a l'Atlètic Barceloneta. Arrenca el Festival de Jazz amb un concert de Toni Solà, acompanyat per Josep Maria Ferràs, medalla d'honor de la ciutat. Fins al 20 de març, Terrassa acollirà els millors músics internacionals i també locals. Sílvia Alcàntara acaba de publicar la seva tercera novel·la, Els dies sense glòria. L'escriptora narra la història de tota una generació a la qual el progrés ha anat empenyent del poble al bloc de pisos. Com dèiem, els treballadors del Consorci Sanitari de Terrassa temen la pèrdua de les condicions laborals més importants dels últims anys. I és que la direcció vol reorganitzar els torns de feina de tot el personal per pal·liar les pèrdues del centre amb un dèficit històric acumulat de 33 milions d'euros. Estupefacció de la plantilla del Consorci Sanitari de Terrassa després de conèixer que la direcció vol reorganitzar els torns de feina de tot el personal per pal·liar les pèrdues amb què ha tancat el centre l'any 2015 i que són de 5 milions d'euros. El dèficit històric acumulat és de 33 milions. Els treballadors s'han reunit en assemblea a primera hora de la tarda d'aquest dijous per valorar una situació que, falta encara de concrecions per part de l'empresa, creuen que suposarà la pèrdua de condicions laborals més important dels últims anys. Estem parlant d'un hospital, estem parlant d'un servei assistencial i no estem parlant d'una fàbrica de peces de metall, i el que interpretem que pretenen és posar a la gent a treballar com si fos una fàbrica. I això, malauradament, nosaltres tenim molt clar que tractem amb persones i no pas amb peces. Per aquest motiu han convocat una concentració de protesta aquest divendres a les 12 del migdia, tant a l'Hospital de Terrassa com als centres d'atenció primària. Ara esperen que la direcció els concreti el pla que els ha dit que està elaborant. Els treballadors, però, no s'han quedat de braços creuats. S'han posat en contacte amb tots els partits polítics amb representació a l'Ajuntament i al Parlament i han demanat una reunió urgent amb el conseller de Sanitat, Antoni Comín. Intentar eixugar amb mesures laborals un dèficit que tothom sabia que existia i que ningú no ha volgut solventar fins ara em sembla com a mínim graciós. El comitè d'empresa denuncia que l'hospital es troba en una situació crítica perquè no ha rebut mai el finançament necessari i perquè la gestió ha estat deficient. Lamenten que, a més de la crisi i les retallades, el centre ha perdut activitat perquè s'han derivat pacients a centres privats. I us parlem ara de la manifestació que s'ha viscut aquest matí a Terrassa, manifestació d'estudiants contra el canvi a nivell universitari que comporta que els graus passen de 4 a 3 anys i els màsters d'1 a 2 anys. Amb aquesta modificació, alumnes i professors denuncien un encariment del preu dels estudis superiors. Desenes d'estudiants han participat aquest dijous al matí a la manifestació convocada per l'Assemblea d'Estudiants de Terrassa i el Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans per protestar contra el sistema 3+2 que vol impulsar el Partit Popular a la Universitat Pública Espanyola. La marxa ha sortit de la plaça del Progrés, on prèviament s'ha llegit un manifest de denúncia del nou model universitari. Els estudiants alerten d'una mercantilització de la universitat en mans de les empreses més influents, un encariment dels preus, l'eliminació dels estudis socials i humanístics i un perjudici per la democràcia interna. Protestem contra que ens vulguin mercantilitzar els estudiants, ja que cada cop entren més, amb aquest decret entraran més les empreses i els bancs dintre les universitats, i estem super en contra perquè creiem que l'educació pública és algo que les persones hem de defensar per sobre del mercat i pels seus interessos. Els participants han pujat per la Rambla d'Ègara cridant consignes contra la classe política, reclamant ser escoltats i defensant una educació pública de qualitat i per tothom.
La manifestació s'ha aturat uns moments a l'alçada de la seu del Partit Popular, on han cremat els símbols del 3+2 en senyal de protesta. Els estudiants han continuat el seu recorregut per la Rasa fins a arribar a la Renfe, per desplaçar-se fins a Barcelona i unir-se als actes convocats a la capital catalana. No deixem els temes relacionats amb educació perquè la concessió dels menjadors escolars es podria lliurar després de Setmana Santa. La Comissió de Menjadors dels Centres d'Ensenyament Públics de Terrassa decidirà la setmana que ve si l'actual empresa concessionària comença el servei o és Ser Unión la que continua fins a final de curs. La Comissió de Menjadors dels Centres d'Ensenyament Públics de Terrassa decidirà la setmana vinent si l'empresa CERS, guanyadora de la nova concessió, comença el servei passat Setmana Santa o és Ser Unión, l'actual concessionària, qui gestiona els menjadors escolars fins a finals de curs. Així ho farà l'Ajuntament després que el Tribunal Català de Contractes del Sector Públic s'inhibís del recurs interposat per Arcasa, segona empresa qualificada en el concurs públic contra la nova adjudicació. Ara és l'Ajuntament, en qualitat d'òrgan de contractació, que ha d'estudiar el recurs de reposició d'Arcasa, tot i que en el passat ple de novembre ja va quedar clar el posicionament en favor de l'empresa guanyadora del concurs. Sí que és cert que des del moviment polític doncs, es va aprovar l'empresa CERS, però sí que és cert que aquest recurs de reposició els serveis jurídics el tornaran a estudiar, naturalment, com no pot ser d'una altra manera. La idea nostra és la setmana vinent reunir-nos amb la comissió de menjadors i segons la seva opció, el que determini aquesta comissió, començarem o passat Setmana Santa o proposarem a l'empresa CERS de començar el mes de setembre. Que en aquest cas tinguem garantida que la subrogació dels treballadors sigui efectiva, amb un traspàs net, i per altre cantó que puguem garantir doncs, que la qualitat del menjar sigui la mateixa, que hi hagi doncs, el pagament de les famílies es pugui realitzar doncs, amb les mateixes condicions que realitzàvem com fins ara amb Ser Unión. L'oposició a l'Ajuntament va denunciar que s'havia escollit l'empresa guanyadora només per les condicions econòmiques i per les 500 beques que ofereixen, una xifra que consideraven temerària. L'Ajuntament defensa l'oferta econòmica de CERS, que considera la millor, però també la qualitat dels 3.700 menús escolars diaris que finalment servirà a les escoles públiques de la ciutat. De moment, l'empresa denunciant ha descartat presentar una demanda per la via del contenciós administratiu, una darrera possibilitat que encara li quedava. Obrim els esports parlant de waterpolo. Aquest divendres comença a les instal·lacions de Can Llong a Sabadell l'eliminatòria de la Copa del Rei de waterpolo masculí amb la participació del Club Natació Terrassa, que en el primer partit, el de quarts de final, jugarà contra el Mediterrani. El guanyador d'aquest Natació Terrassa-Mediterrani s'enfrontarà al guanyador de l'altra eliminatòria que enfronta el Sabadell i l'Atlètic Barceloneta. Aquest divendres arrenca les instal·lacions de Can Llong del Club Natació Sabadell i la Copa del Rei de Waterpolo. El Club Natació Terrassa serà l'últim en saltar l'aigua en l'últim partit de quarts de final. Serà a les 8 del vespre davant del Club Esportiu Mediterrani en una eliminatòria amb pronòstic incert i en la baixa d'Oriol Rodríguez amb una perforació al timpà. Els de Didac Covacho han derrotat els barcelonins a la Lliga, però els de Marc Comas els han eliminat tant de la Supercopa d'Espanya com de la Copa Catalunya. Tot i això, els egarencs arriben en forma després dels últims resultats a la Lliga. Veig l'equip molt posat, perquè tot i haver patit aquests dos empats, la primera volta no oblidem que al final vam perdre contra aquests dos equips, tant amb el Sabadell com amb el Barcelona. I ara estem dient que uns mesos més tard els hem estat dominant durant tot el partit, ens ha faltat bueno, la part final, l'experiència, que és el que sempre patim d'aquest grup. Aquest grup sempre estem dient no, que és un equip tan jove que al final el que necessita és saber jugar aquestes parts finals i jo estic convençut que ara mateix la Copa del Rei donarà en la cara segur. Ens ha jugat al Mediterrani a nosaltres, que és un rival que bueno, a vegades amb eliminatòries doncs no se'ns ha donat gaire bé, però bueno, ho afrontem amb molta il·lusió, ens veiem capacitats per guanyar el Mediterrani i l'objectiu d'aquesta Copa doncs, és guanyar el primer partit i arribar a les semifinals. En cas de passar ronda, el Terrassa tindria com a rival en semifinals un dels dos grans aspirants al títol, Atlètic Barceloneta o Club Natació Sabadell, que s'enfronten entre si. Tot i jugar a casa, els egarencs donen com a favorit el quadre de Xus Martín. Qui arriba en el millor moment és el Barceloneta, perquè està jugant la competició europea i clar, tots aquests partits al final et donen aquest plus per arribar en partits importants i que els jugadors els tinguis al 100%, no, al 110%, o sigui que estiguin allà superposats, molt ben posats.
Jo veig el Barceloneta molt segur en totes les facetes, tant a la Lliga com a la Champions, que va jugant. El veig complicat que el Sabadell pugui, però bueno, sí que és veritat que al final és esport, que a l'esport tot pot passar, que al final el Sabadell està jugant a casa seva. Sant Andreu, Barcelona i Mataró Canoes són les altres dues eliminatòries de quarts de final. Les semifinals tindran lloc dissabte a les 12 del migdia i a 2:15 de la tarda. La final serà diumenge a 4:15. I ara a futbol, el Terrassa Futbol Club continua sense aixecar el cap. S'agreuja la situació. Nova derrota. Aquest dimecres rebia l'Olímpic la visita de l'Escó. Al final, victòria per als tarragonins. El Terrassa porta ja 10 partits consecutius sense guanyar. El Terrassa va directe cap a la Primera Catalana. Aquest dimecres s'ha sumat una nova derrota, la quarta consecutiva, després de perdre per 0-1 amb l'Escó a l'Olímpic. Un resultat que no ha fet més que increpar l'afició local, descontenta tant pel joc com per la crisi de resultats que està portant l'equip de José Luis Dugué al descens de categoria. Abans del partit s'ha guardat un minut de silenci en memòria de Josep Parra. El Terrassa ha fet un dels pitjors partits des que Dugué va arribar a la banqueta, amb un joc desorganitzat, marcat per l'ansietat que viu l'equip i sense pràcticament inquietar la porteria visita. Guiu amb un xut que ha sortit per sobre de la porteria de Morales i Estrada amb una rematada des de fora de l'àrea han estat els únics jugadors que ho han provat a la primera meitat. En el segon temps no ha millorat la imatge del Terrassa, que ha jugat més amb el cor que amb el cap. Carles Güell, en una acció embolicada dins l'àrea, ha tingut l'oportunitat de marcar. Poc després, el mateix jugador li anul·larien un gol per fora de joc. Quan semblava que el partit acabaria amb el marcador inicial, Guiu ha aprofitat un error de marcatge de la defensa local per donar els 3 punts a l'Escó en el minut 87. Ha sido un desastre. Evidentemente estamos en un momento delicado y jodido porque, bueno, a pesar de que el partido pues no ha sido como lo teníamos previsto, pensábamos que al final pues bueno, lo peor que nos podía pasar era empatar a cero. Voy a seguir hasta el final. Tengo fuerzas y todo el cuerpo técnico tenemos fuerzas para continuar y estar aquí hasta el final. O sea, nosotros nos dieron un reto y ese reto hay que ir hasta el final. Ja no hi ha hagut temps per la reacció i, a més, Òscar Hernando ha estat expulsat en vermella directa per donar una puntada a Guiu. El Terrassa perd una posició i ja és 17è. Manté els 5 punts sobre la zona de descens, però si l'Olot acaba baixant de segona divisió B, arrossegaria els agarencs a la Primera Catalana. Diumenge, desplaçament al camp del segon, al Vilafranca. I a la Lliga Nacional de Corba, l'assessoria Vallparadís es va retrobar dissabte amb la victòria. Va ser davant el Vilanova i la Geltrú, qui va derrotar per un clar 31-13 en partit corresponent a la 15a jornada. El conjunt que dirigeix Miguel Ángel Tobaruela, que es manté tercer a la classificació, va dur la iniciativa en tot moment davant un rival que ha perdut potencial respecte a temporades passades. Tot i això, la igualtat va ser la tònica durant els primers minuts i no va ser fins al final de la primera part quan el Vallparadís va aconseguir marxar en el marcador. El descans guanyava per 16-9. A la represa, el Vilanova va baixar els braços definitivament davant un Vallparadís molt més intens, tant en atac com en defensa. José Luis Jurado va ser el màxim encistellador dels agarencs, amb 7 punts, tot i que del partit ho va ser el visitant Sergi Pau Gabriel, autor de 8 dels 13 punts del seu equip. El tècnic del Vallparadís reconeixia que el seu equip ja necessitava sumar una victòria a la Lliga. Nosaltres podem guanyar de molts i a vegades tenim partits que no estem a nivell i fem que el rival ens competeixi els partits. La veritat és que ens feia falta una victòria així, l'hem buscat i l'hem trobat. Finalment, resultat just pel lloc i content. I a la segona catalana masculina de voleibol, derrota clara per 0-7-3 del Club Voleibol Terrassa davant l'Encamp Andorrà. L'inici dels agarencs va ser molt fluix, ja que en cap moment van entrar en joc davant d'un rival amb les idees més clares en atac. El primer set va ser per als visitants per 16-25. Només en el segon, el Terrassa va tenir opcions de disputar-lo, però finalment l'Encamp se'l va endur per 20-25. Els locals no van poder aguantar el ritme imposat pels andorrans i van perdre clarament el tercer set per 12-25. El Club Voleibol Terrassa finalitza la primera fase en una meritòria 5a plaça en el seu primer any de participació. Més sort va tenir l'equip femení que es va imposar al tie-break a la pista del Blanes.
El jazz ja ha començat a sonar a la nostra ciutat. Aquest dimecres al vespre, el 35è Festival de Jazz arrencava amb Toni Solà i Josep Maria Farràs protagonitzant un concert a la nova Jazz Cava. El nou medalla d'honor de la ciutat ha estat l'encarregat d'inaugurar un certamen que fins al 20 de març portarà els millors músics de l'escena internacional i local. L'actuació del quartet del reconegut saxo de Toni Solà, acompanyat pel recent nomenat Medalla d'Honor de la Ciutat, el trompeta Josep Maria Farràs, ha donat el tret de sortida a la 35a edició del Festival de Jazz de Terrassa, aquest dimecres a la nova Jazz Cava. Gerard Nieto al piano, Ignasi González al contrabaix i el terrassenc Xavi Nojosa a la bateria completaven el grup que ha donat la benvinguda al més pur estil jazzístic a una àmplia representació del món polític, social i cultural. Avui baixava des de casa i pensava, ostres, jo vaig néixer l'any que es va fundar el Club de Jazz dels Amics de les Arts, soc del 59, no? I pensava, ostres, aquelles caminades que feies per la ciutat de Terrassa amb el ritme del xac-xac-xac-xac dels telers, ara ho canviarem uns dies pel xin-xin-xin-xin del swing del jazz, no? N'hi ha 365 que tenim detectats, festivals de tota mena, que el jazz ocupa precisament, els festivals de jazz ocupen un 10 o un 12% dels festivals de jazz, els festivals que són específicament de jazz, que Terrassa és, evidentment, el festival de referència i que han tingut la capacitat, i això és important i m'agrada posar un valor, la capacitat de reinventar-se, de regenerar-se, d'avaluar-se, de fer sempre coses noves i innovadores. Terrassa serà una festa de música i de cultura. Té el seu espai central aquí, en aquest lloc, a la nova Jazz Cava, però també la vivim i la viurem al carrer, a l'Auditori Municipal, a molts restaurants i espais de la ciutat, perquè és una manera molt terrassenca, i tots vosaltres ho sabeu, i també molt universal, de celebrar la primavera. La nova Jazz Cava estrena una fotografia de grans dimensions feta pel fotògraf Miquel Querol i dedicada a Josep Maria Farràs, en homenatge al títol de Medalla d'Honor de la Ciutat que rebrà, una distinció de l'Ajuntament que també atorgarà a títol pòstum a Salvador Alavedra, autor del dibuix que il·lustra el cartell d'aquest any. Fins al 20 de març passaran per Terrassa els millors músics de l'escena internacional que es barrejaran amb els millors artistes locals de jazz. En total seran 30 concerts i 40 activitats. El Jazz Terrassman d'aquest any serà per Carles Benavent, un pioner de l'avantguarda musical espanyola. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, acompanyat del regidor de Cultura, Jordi Flores, i del tinent d'alcalde de Serveis Generals i Govern Obert, Alfredo Vega, s'ha reunit aquest dijous al matí a la seu de l'alcaldia de l'Ajuntament amb una delegació de la Junta Directiva de l'Ateneu Terrassenc, encapçalada pel seu president, Josep Coromines. L'entitat ha presentat durant la reunió les activitats que hi ha programat pels propers mesos, entre les quals destaca el primer certamen literari organitzat per l'Ateneu. Amb aquesta convocatòria es commemora el 125è aniversari del primer premi literari que es va celebrar a Terrassa. L'Ateneu és una entitat cultural que promociona valors com la tolerància, el respecte, la convivència o la solidaritat entre les persones, entre d'altres. Sempre per compartir i gaudir del coneixement de tot tipus, especialment de la llengua i la cultura catalanes. El dia 13 a les 12, de 12 a 1:30, i amb Guillo i tal. Va vendre 55.000 exemplars de la seva primera novel·la, Olor de Colònia. Parlem de Sílvia Alcàntara, que acaba de presentar la seva tercera novel·la, Els dies sense glòria. La història d'una família de la Catalunya central, d'on l'autora n'és filla, tot i que actualment viu a Terrassa, que es veu obligada a deixar el camp per anar a viure a la ciutat. L'escriptora terrassenca Sílvia Alcàntara acaba de publicar la seva nova obra, Els dies sense glòria. De la mà d'Edicions de 1984, la novel·la arriba després de l'èxit d'Olor de Colònia, de la qual s'han venut 55.000 exemplars, i de la posterior La casa cantonera, del 2011. El nou llibre, el tercer de la seva carrera, narra la història de tota una generació representada per la Glòria, una família a la qual el progrés ha anat cremant la terra a cada passa, empenyent-la del camp a la ciutat i del poble al bloc de pisos. Una generació condicionada primer per les necessitats dels pares i després per les dels fills, sense treva. D'aquesta dificultat no hi ha de la gent que venia de província, sinó fins i tot de la gent de casa nostra, que també van haver de deixar la casa, les terres, la seva manera i els seus costums, per anar-se a una ciutat, a un pis. Sílvia Alcàntara ens descriu els orígens i la vida de la Glòria, des de ben jove i en la recerca de la felicitat, en què teixirà un conflicte sentimental que la domina sense ser conscient que tard o d'hora la vida li ensenyarà les urpes. Amb gran domini de la narració i de la llengua,
L'autora ens descriu les passions, lluites i la quotidianitat que regeixen la vida dels protagonistes i ens enfronta als temes actuals que més ens preocupen. Ho fa sense afectacions i amb la claredat i la duresa de qui sap de què parla. No poden estar absents del que passa en el país, però el que passa en el país no explico la història, que és una història que ja la sabem, que és una història que ja s'ha explicat i que es pot trobar en tots els diaris i en tot. Explico la història de la família amb una pinzellada del que estava passant en els moments actuals. Sílvia Alcàntara presentarà Els dies sense glòria aquest març a Terrassa. Ho farà en tres ocasions. El dijous 10 a la Casa del Llibre, a les 7 del vespre. El dimarts 15 a l'Ateneu Terrassenc, a 7:45 del vespre. I finalment, el dijous 31 a l'Ateneu Candela, també a 7:45 del vespre. Ullastrell ha tornat a celebrar aquest dimecres la cantada de Serra a la Vella per tot el poble, una diada que se celebra al mig de la Quaresma. Antigament era un descans en el dejuni pels nens que anaven casa per casa cantant cançons i recollint dolços. A la tarda s'han reunit els grups de nens i nenes per sortir a cantar per les cases del poble i se'ls ha entregat la bandera a cada grup. Els infants del poble han pogut escoltar el pregó d'inici de festes a càrrec de la vella Quaresma i posteriorment s'ha fet la cantada general de la cançó de Serra la Vella. Aquesta és l'activitat principal per la que van néixer les festes de Serra la Vella, unes festes que Ullastrell ha adaptat de forma particular i que continuaran fins al diumenge 6 de març. De fet, es coneixen aquestes festes com la festa major petita d'Ullastrell. Aquest mes de març continuen les visites que algunes de les escoles i centres educatius de Terrassa fan a les instal·lacions de Canal Terrassa i la ràdio municipal. Avui dijous els ha tocat el torn als usuaris de la Fundació Prodis, els que han pogut viure i conèixer de primera mà les nostres instal·lacions i de com es fa un programa de televisió o de ràdio. Amb imatges d'aquesta visita acomiadem l'informatiu. Gràcies per estar amb nosaltres. Que vagi bé. Bona nit.